i més t'ha dedicat a la meva filla, una pitona de 4 o 5 anys que ens asseiem davant de la televisió i trobàvem pel·lícules del Buster Keaton, el contacte d'ells, no? La tenia a la falda i ella es va aficionar molt amb aquest cinema, podem dir, antic, mut, en blanc i negre, no? De tot el teta, i veia molt i ho passava molt bé, no? Llavors, ella la col·loco a la secció de l'hospital que es diu Pediatria. Porta una citació que tinc a l'entrada, però el llibre diu aquells versos de Joan Salvat Passell, un poble molt maco, res no és mesquí ni que por és hidrata. La meva filla. Són les 3 en punt. Mirem la pel·lícula del Buster, és molt maco. Congelem la imatge. La casa encantada, les escales màgiques, la gent disfressada. El nostre món nou, un rellotge servirà només per parar el temps. La flor que parlava no podrà arribar a ser mai res més que una altra cosa.